tensió arterial és un factor de risc molt important per malaltia cardiovascular, cerebrovascular, per tot el tema d'infarts, per ictus, i llavors tractar-la bé és fonamental. Hi ha pacients que, malgrat rebre moltes pastilles, o estar rebent molts tractaments, continuen amb la tensió massa alta. Això es diu hipertensió refractària. En aquests casos, llavors el que s'ha de fer és alguna cosa més per mirar de poder-los controlar apropiadament. El que hem fet és un procediment que es diu de denervació renal. Aquest és un procediment que és un tractament adjuvant per la hipertensió arterial refractària al tractament. Una ablació és, diguem-ne, com una cremadeta, encara que no sigui el mateix, per radiofreqüència d'aquestes artèries. I així el que es fa és, els nervis que porten innervació simpàtica cap a aquestes artèries, diguem-ne, aquestes fibres nervioses les tallem i tot això repercuteix a nivell del sistema neurohormonal i això fa que baixi la tensió. I de vegades no només es controla bé, sinó que pots reduir molts fàrmacs que està prenent el malalt.